crec que eh, la independència del poder judicial pot portar, com s'ha vist en aquest cas, és a interpretacions una mica diferents. Però també alguna coincidència, perquè si alguna cosa també diu la sentència de l'audiència és que no hi ha rebel·lió. Recordem que des del punt de vista de la sentència del Suprem la gran controvèrsia i alguns sectors conservadors acusaven de tabió el Suprem per no haver considerat la, la rebel·lió i amb això l'audiència coincideix. Ara, tribunals diferents poden fer a vegades interpretacions diferents. En aquest cas, el que és evident és que aquest estat demòfob, poc democràtic i tenebrós no devia tenir com a objectiu d'immunitzar els Mossos d'Esquadra si ha sortit una sentència així. Jo crec que la monarquia és un símbol que probablement dona més estabilitat en un país tan dividit com el nostre que una república. Si el president de la república el triéssim entre tots, seria el president d'una meitat contra una altra. I per tant, els símbols tenen la seva avantatge. Ja. Aquí la qüestió, i és un tema que, que a Espanya haurem de millorar, és la de garantir la transparència i el retiment de comptes de la monarquia. I, per tant, hi ha un tema de millorar en els aforaments, en la inviolabilitat, en les condicions en les quals s'ha d'exercir el paper de cap d'estat. si la monarquia té recursos propis, han de ser coneguts i, si aquests recursos doncs, formen part, diríem, de, de transaccions econòmiques, han de ser perfectament transparents i tributar com correspon. el vicepresident de la Generalitat en funcions de president ha dit que no, que cal esperar a les eleccions. La taula és cosa de dos, de dos governs, perquè així es va decidir. Jo recordo que fa mesos ja ho vaig dir, abans d'unes eleccions serà difícil, i llavors tothom, oh, mira l'Iceta, que no vol el diàleg, no sé què. Bueno, Iceta, profeta. Eh, davant d'unes eleccions, doncs els partits tenen menys llibertat, perquè s'estan mirant tots de reull, perquè tothom està esperant un mal pas de l'altre per aprofitar-ho. Per tant, probablement no és l'ambient millor. El tema és si figura en un paper. Jo crec que amb això doncs, no ho sé, perquè jo crec que posar en un paper una cosa que no és disponible... El govern d'Espanya no pot decidir ni l'amnistia ni l'autodeterminació. És com si a mi em diuen, has de posar l'ordre del dia que discutirem la propietat d'aquella casa que no és teva. El govern no pot decidir l'amnistia. Això és una decisió, en tot cas, del Congrés dels Diputats, que a més és pròpia d'un canvi de règim i no de la situació actual. Serà contrària a qualsevol vulneració de la llei. La del govern, la del poder judicial, és que això ho sabem. Jo per això, quan ho tornarem a fer, se me'n congege una mica el cor i pues, acabarem igual. Saltar-se la llei té una reacció que aquí és el que no es va voler veure i potser nosaltres no vam insistir-hi prou. Saltar-se la llei acaba malament, pel que se la salta i per tots els altres. I, i això és així d'obvi. Et pots saltar la llei amb el 50% dels vots? No. I amb el 60% tampoc. I per tant, és millor mirar la realitat de cara. Sí, el conflicte és aquest i sabem que el govern es proposa modificar el Codi Penal i que està tramitant els indults. Dic, els independentistes què hi han posat en aquest esforç d'apropament? A part del ho tornarem a fer. Jo crec que tendim moltes vegades a demanar, i és lògic i tenim tot el dret, al govern d'Espanya, a les forces polítiques espanyoles, doncs, que facin moviments. Però les forces polítiques catalanes no haurien de posar també de la seva part algun gest d'apropament? Quin ha estat perquè no les ha pogut veure, potser me l'he perdut. Per mi el problema és la incoherència, per mi el problema és enganyar la gent i dir-li a la gent que són possibles coses que objectivament no ho són. Això seria un problema. Nosaltres volem treure el millor resultat possible, faltaria més, i volem recollir vots de tants com puguem. Ara, no el preu d'enganyar, no el preu de defensar la independència en 18 mesos o en fi, aquest tipus de coses que després et queden a les hemeroteques. Nosaltres al govern li hem dit i li seguim dient té el nostre suport per totes les mesures que cregui que ha de prendre. El té, el té, el té pel tancament de l'hostaleria, nosaltres demanem que hi hagi compensacions, però per la mesura aquesta, com si demanés això que no, no ens acaba d'agradar a ningú el nom, el toc de queda, no? el tancament nocturn, diguem-li, o com se n'hagi de dir, també tindrà el nostre suport. Ara, nosaltres considerem que el govern ha mancat transparència en moltes coses, que el govern no ha cooperat prou ni amb el govern d'Espanya ni amb els ajuntaments. Mm.